Hola, què tal? Molt bon dia a tots i benvinguts. Ja és dilluns i així estem nosaltres dilluns 14 de gener per a apropar-los pues, moltíssimes coses així en prop de tu. Un programa que està viu i que anem a donar el millor de nosaltres. Ja sabeu que tenim molts convidats i que tenim, pues, potser que tinguem directe o sorpreses perquè és un programa en directe i està viu. Començarem en els remedis casolans, parlarem també de les rebaixes per a donar aquests consells de les rebaixes que hi ha que fer i que no hi ha que fer a l'hora de comprar i eixir de rebaixes, que per això ens acompanyarà amb nosaltres Amparo Grau, que és advocada de Tírius. També tindrem avui, així, en prop de tu, en companyia nostra, tindrem a Alba González i Marc Coque, que són les falleres majors de Castelló de la Ribera. Tindrem també a Carles Aranda, que parlarà d'aquest tema dels matrimonis que se separen però viuen junts, què passa ahí, no? En quant al tema dels fills, etc etc. I parlarem també amb Fina Montón i Celia Albi, que són veïnes de Sueca, que es venen a parlar de la Càbila, esta setmana que tenen setmana com a, com si diguem, bueno, la setmana que celebren els caçadors, que se casen i se passen el dia menjant i sopar. Pues, ens ho contaran tot elles. Anem amb els remeis casolans, ara mateixa, per als callos que tenim en els peus, i aquestes dureses que tenim baix, pues, hi ha que anar, per supost, al metge, però nosaltres donem uns remedis casolans. Val? Necessitem oli de càstor, val? Un oli de càstor que el que hem de fer és aplicar-ho tres vegades al dia sobre les dureses i ja està, és per a millorar, per a que estigui més suau. Val? Després, l'àcid salicílic, també el líquid, i el que hem de fer en aquest àcid és, atenció, submergem l'àrea afectada en l'aigua tíbia durant 5 minuts, després ho sequem, però tot molt sec, estàs dits per dins i tot en la toalla, que és molt important. Vale? Després apliquem una fina capa de líquid de l'àcid salicílic en la zona afectada i la deixem uns 5 minutets aplicadeta. Després ho aclarem amb aigua i ja està. Després tenim la pedra de pomet, val? Que això és per tots sabut, tots tenim en casa pedra de pomet, necessitem aigua calenta i la pedra de pomet. Submergem els peus uns minuts, uns 20 minuts, 15, 20, 30 minuts i després en la pedra pomet pues, llevem aquestes dureses que tenim. Després, a veure si puc passar la fulla, així està. El vinagre de sidra de poma, també és molt bo. Aigua calenta, una cullerada de vinagre de poma, una o dues gotes d'oli d'arbre de te i la bola de cotó. ¿Vale? Després de tindre els peus a remull en l'aigua tíbia, doncs uns 10, 15, 20 minutets, apliquem el vinagre de poma en el blat de moro, ¿vale? Amb una bola de cotó. Mantinguem la pressió fermament de la bola de cotó, ¿vale? Contra el blat de moro durant uns 5 minuts i deixem que se seque el vinagre. Després també necessitem una tassa de sal Epson, aigua calenta, petita conca i pedra pomet. Un poc és el que hem de fer és el mateix. Val? En l'aigua calenta pues, apliquem el peu, els peus, els deixem ahí uns minuts i després apliquem el que vos acabo de dir. La soda de cocció. Fiquem una cullerada de bicarbonato de sodi, una cullerada d'aigua i una cullerada de suc de llima. El procediment és el mateix, posem els peus a remulla i després el sequem. I després l'all, necessitem l'all, i que fem el mateix, tallem l'all i després el refreguem per on tenim la zona, la duresa. Una vegadita això, ara sí que ens anem en la primera entrevista per a que ens parli d'aquestes rebaixes.